Ara, moltes gràcies de ser aquí. Ara, en aquesta sessió de la tarda, després del vermut que hem fet al matí dedicat a les ciutats pròximes, estic molt contenta de poder presentar-vos aquesta sessió perquè és una sessió molt especial. Quan ara fa 2 dies, tot just sembla que faci més, vaig explicar-vos el mot en general, vaig explicar que hi havia una persona que era al darrere del mot, com a mínim d'aquest mot sobre escriure ciutats, i aquesta persona és en Juan Insua. En Juan Insua és des de l'any 2002 el director de les exposicions del CCCB que tants de nosaltres hem vist i que tant ens han marcat, que són aquestes exposicions sobre les ciutats. Les ciutats escrites poden ser també ciutats exposades, i això ens ho ha mostrat i ens ho ha demostrat en Juan Insua amb aquestes magnífiques exposicions sobre el Dublín de Joyce, per exemple, o la Praga de Kafka, o el Buenos Aires de Borges, o l'arxiu Bolaño, per exemple. Aquestes exposicions que a través d'un viatge per un espai podem entrar en l'univers d'un determinat escriptor i fer-ho a través de les ciutats concretes d'aquests escriptors, no de les ciutats on han viscut, sinó de les ciutats que els han viscut, per tant que els han construït i que ells després han convertit en literatura, que han convertit en paraules. En Juan Insua també és la persona que va ordir, que va pensar, que va gestar aquest festival de literatura que hi ha a Barcelona, que es diu Cosmòpolis, que ara tot just fa 15 dies que es va celebrar, i que quan jo pensava en la programació del mot pensava també en la programació de Cosmòpolis. És, per tant, un referent, un model que m'agrada molt de reconèixer i, a més, m'agrada molt de presentar-vos-el. Ell ens parlarà de com s'exhibeixen, es presenten, es mostren les ciutats escrites, que és una forma d'explicar-nos la seva interpretació de les ciutats i la seva interpretació del que és aquesta relació concreta entre ciutat i literatura. Aquests últims dies molta gent ens ha preguntat això, no? Però realment quina és la relació que hi ha entre la ciutat i la literatura? Doncs avui ho podem saber des d'aquesta perspectiva i des d'una altra perspectiva, des de la perspectiva d'una escriptora que és la Lolita Bosch. La Lolita Bosch ara fa un moment deia que començava a veure cares conegudes per aquí perquè es veu que té una adolescència gironina, que potser passava per aquí, però bàsicament la Lolita Bosch és una escriptora molt interessant, molt volcànica. Jo estic molt contenta que sigui aquí perquè ens vam conèixer en unes circumstàncies semblants, parlant de literatura i parlant-ne en el programa de l'Hora del Lector de l'Emilio Manzano, que és un programa també de referència a l'hora de parlar de literatura, de mostrar que les converses sobre literatura poden tenir també un públic televisiu. Ens ho havíem passat molt bé en les sessions de l'Hora del Lector i espero que avui també ens ho passem molt bé. La Lolita ha escrit moltes novel·les, ha escrit novel·les fonamentades o que utilitzen com a escenari
ciutats com Barcelona, però també, sobretot, com una ciutat tan important i al mateix temps tan complexa com Mèxic, i ara us presentaré algunes de les seves obres, que les tenim aquí i que aquest em sembla que és un moment fonamental per mostrar-los o mostrar-les. En primer lloc tenim aquesta La persona que fuimos. La Lolita sempre remarca que ella escriu tant en català com en castellà. Ja veureu que algunes de les seves obres les trobareu en totes dues llengües, que a més no cal que et tradueixin, sinó que tu el que fas és escriure en totes dues. Per exemple, aquest llibre, Hecho en México. Este es un libro hecho con cuentos y textos de otros escritores, crónicas cantadas, cartas ajenas y poemas deslumbrantes que yo siempre hubiera querido saber recitar. La Lolita és una apassionada de Mèxic i una molt bona coneixedora de Mèxic i, a més, ha portat Mèxic fins aquí. I, per tant, és una de les ciutats importants que també feia molta il·lusió que aparegués o que fos el mot. També podeu trobar aquestes 3 històries europees, per tant, són històries sobre personatges, són vides escrites, però vides que passen en ciutats i, per tant, vides que queden inextricablement unides a les ciutats, perquè, efectivament, com hem anat veient, les ciutats també són les veus dels personatges, dels homes i de les dones que hi viuen. Insòlit somni, insòlita veritat, la meravellosa llegenda de l'intrèpid aeronauta Don Joaquín de la Cantoller Rico, que és un altre dels llibres de Lolita Bosch, juntament amb Ara escric. La Lolita és també professora de literatura a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu i és una persona que ha reflexionat també des de l'assaig sobre l'escriptura i concretament sobre la seva literatura, i aquesta gran novel·la que a més ha estat portada al cinema, que és Elisa Kisselhak, que us recomano fervorosament. La Lolita s'ha quedat un altre dels llibres, porta'l cap aquí, que és La família del meu pare, que és una d'aquestes novel·les de nissaga familiar, que és una introspecció personal i al mateix temps familiar sobre allò que és tan important en la literatura, que és la condició humana, però sobretot les relacions humanes, i encara més important si aquestes relacions humanes són les relacions familiars. Per tant, la Lolita parlarà justament de què significa escriure ciutats i ho faran tots dos ara, faran una intervenció de 10 minuts aproximadament o 15, després farem algunes preguntes conjuntes i després vosaltres podeu fer les preguntes que us semblin convenients i, tal com feia avui en Màrius, potser haurem de fer allò, veure un premi per qui faci la primera pregunta, però crec que... No patiu, que hi ha el meu amic Ramon, que té molt morro. Va, perfecte. Doncs ja està. Juan, quan vulguis, la meva pregunta és com ho has fet per interpretar les ciutats de la manera com les has interpretades i mostrar-les, sobretot, com nosaltres, espectadors, ens podem convertir en lectors passejant-nos per una de les teves exposicions. Bueno, lo primero es agradecerte esta invitación, en la que me siento muy, muy honrado. También es un privilegio compartir tabla con una escritora tan prolífica, y quiero agradecer también al Ayuntamiento de Olot, y quería decirles que me alegra mucho estar en este festival, que tiene algo que
por lo que he podido percibir desde la mañana, en el Vermont y todo, es algo que, ya que estamos en temas literarios y vamos a citar autores, tiene algo que lo estaba pensando y que me parece que es fundamental. Es decir, los eventos pueden estar bien organizados, pueden tener figuras importantes y todo, pero si no tienen encanto, que es algo que curiosamente Borges atribuía a Wilde, y es algo muy difícil en la literatura, el encanto. Y por lo tanto este es un festival con encanto y me siento realmente muy halagado de que me hayan invitado. Yo lo que puedo contar simplemente es una experiencia, no sé, de 20, 25 años, porque en realidad no es 2002, o sea, comencé a trabajar en este ciclo de ciudades escritores a partir de 1993, era un encargo que me hizo en ese momento Josep Ramoneda, para hacer un ciclo de ciudades se llamaba La ciudad de sus escritores. Planteé un ciclo de 10 exposiciones y bueno, las primeras que se plantearon fueron el Dublín de James Joyce, la segunda vinculada a las antiguas de Pessoa, la tercera sobre Kafka y Praga y la cuarta sobre Buenos Aires y Borges. Claro, lo primero que haces cuando dices, bueno, ¿cómo te enfrentas a estos gigantes, ¿no? O sea, y no solamente cómo te enfrentas a estos gigantes, sino cómo tratas de estar, de interpretar su universo, de comunicarlo, de darles niveles de interpretación que van desde lo didáctico a lo poético. ¿Y quién soy yo para hacerlo? Por lo tanto, lo primero es visto en perspectiva, porque todo esto diría que es una especie de gran aprendizaje que no termina nunca, ¿no? Visto en perspectiva, recuerdo una frase de Kafka en sus diarios, y era una frase que él le dedica a Goethe, ¿no? Y dice, más o menos, el cito de memoria, el hueco que la obra genial deja al quemar todo lo que nos rodea es un buen lugar para encender la luz propia. La incitación de lo genial es un buen lugar para encender la luz propia y no solo nos induce a imitar. Por lo tanto, esa era una primera, digamos, una primera guía de decir, tú puedes ser riguroso, investigar, tener incluso una visión académica, pero lo que los grandes escritores generan, sobre todo en relación al artefacto ciudad, es que te inducen a crear. Es decir, todo gran escritor, creo que la literatura, una de las cosas que genera, con otras artes como pueden ser la música, el cine quizá y pocas más, es la incitación a crear, ¿no? O sea, verdaderamente cuando estás frente a una obra literaria, sobre todo si una obra literaria reúne dos de las condiciones fundamentales que debe tener todo arte, que sería emoción y asombro, ya volveremos un poco sobre eso, pero que me parece básico. Es decir, si no hay emoción y asombro, no hay conocimiento y por lo tanto no hay, digamos, no hay la actitud para transmitir ese conocimiento. Entonces, lo primero fue eso, es decir, bueno, si estos grandes escritores son a la vez amigos y maestros, la mejor manera es serles leales, tratando de asumir el género exposición dentro de lo que sería la parte específica de exposiciones temáticas sobre literatura y buscar por lo menos ser reformistas o buscar verdaderamente algo nuevo, porque cuando me enfrenté con el género, tal como lo veía, en relación a que las exposiciones convencionales de literatura siempre trabajan sobre una especie de material opaco, que serían fotos, manuscritos, primeras ediciones, etc. Y me parecía que en ese momento, que era 1994, 1995, el propio género exposición estaba siendo infravalorado en sus lenguajes, ¿no? Habitualmente se utilizaba uno sobre todo de los lenguajes. Para mí hay 6 lenguajes básicos y los deconstruyes, que son obviamente el lenguaje textual, obviamente el lenguaje espacial que corresponde a los diseñadores, el lenguaje audiovisual, el lenguaje sonoro, que es distinto del lenguaje audiovisual,
el propio el lenguaje lumínico, es una serie de 6 lenguajes con uno que podría ser, bueno, el lenguaje del autor, que quien luego conjuga todos esos lenguajes. Por lo tanto, yo pensé que estabas, digamos, trabajando en las fronteras de un género que podríamos decir que es, dentro de los géneros, como todo el mundo hace exposiciones, podría ser un género menor, pero es un género que no está lo suficientemente valorado en la estructura, ¿no?, de sus lenguajes y en todo lo que se puede hacer con ellos, ¿no? Ese fue el primer, digamos, la doble consideración. Por un lado, la lealtad desde el punto de vista de trabajar con maestros que son a su vez amigos, como son todos los grandes escritores que nos emocionan y nos asombran, y la posibilidad de traducir todo eso en bueno, exposiciones experimentales en ese momento, ¿no? Aunque las primeras exposiciones fueron consideradas o fueron catalogadas como exposiciones escenográficas, creo que la búsqueda era otra, ¿no? La búsqueda es precisamente a partir de la renovación del lenguaje expositivo dentro de lo que serían exposiciones temáticas vinculadas a ciudades y literatura. El método es muy visto en perspectiva porque es una cuestión de praxis. Si tú avanzas, pruebas, corriges y luego teorizas sobre eso y vuelves a corregir. Entonces, lo que voy a contar brevemente son las 4 primeras ideas matrices sobre las primeras 4 exposiciones. Claro, hay un tema básico que es cómo sintetizas Joyce, cómo expresas Joyce, es decir, cómo lo despliegas, cómo despliegas tridimensionalmente la obra de Joyce. Ese es entonces, después de 2 o 3 años de prueba y error, trabajando felizmente con gente muy potente, porque hay una cosa que también me gustaría aclarar, claro, bueno, ha hecho esas exposiciones. En ese momento, quizá pecado de cuando era más joven y todo, yo pensaba que estaba haciendo exposiciones de autor. Cuando vas avanzando y te das cuenta que la noción de autor tiene muchos matices y que en muchos casos adjudicas una autoría a partir de que simplemente lo que hay es un problema de ego, el tema de la autoría en géneros corales es muy difícil, ¿no? Por lo tanto, diría que he impulsado, he trabajado, he dejado buena parte de mis últimos años, obviamente, en este ciclo y en todo lo que he hecho, pero es un género coral donde mucha gente con mucho talento ha puesto de sí, ¿no? Sobre todo, bueno, nos hemos peleado, hemos llegado a distintos tipos de encrucijadas, conclusiones, cambios, etcétera, pero lo cierto es que es mucha gente la que hay detrás, es como una película, ¿no? Eso es lo que, a diferencia de a veces de obras literarias donde es alguien que está, bueno, en su habitación o en cualquier lugar, pero... Entonces, la primera idea en relación a Joyce era, claro, si tú no tienes si tú no tienes la idea, el eureka, o lo que sería la idea matriz, o la idea germinal a partir de la idea, es decir, es como una especie de matriz o de núcleo que una vez que sucede, tiene que ser lo suficientemente sencillo y elegante, tiene algo de científico, es como una fórmula, ¿no? Como las fórmulas científicas, que en realidad las más sencillas son las más elegantes. Entonces, lo que percibí en Joyce era que, analizando, digamos, su obra, es que Joyce comienza con la ciudad muerta. Si ustedes leen, en parte, no tanto en el retrato, pero sí sobre todo en Dublineses, él mismo define, son escenas de un sepia mortecino, daguerrotipos de escenas de un sepia mortecino. Y curiosamente, el primer libro de Dublineses comienza con la palabra parálisis, parálisis, y termina con los muertos, que es lo que ustedes conocen seguramente por la adaptación que ha hecho John Huston de Los Muertos, con Gabriel Conroy, el personaje en el hotel de Gresham, viendo sobre la ventana cómo cae la nieve sobre todos los vivos y todos los muertos. Por lo tanto, es un libro donde lo que hay, el mismo Joyce decía, ¿no? Lo que quise hacer con este libro es demostrar
este espacio, este artefacto que llamamos ciudad, pero que en realidad está paralizado, ¿no? Por lo tanto, la ciudad muerta, necrópolis. La operación que realiza con Ulises es completamente distinta. Va hacia el corazón, como él mismo define en sus capítulos, de la metrópoli hiberniana. Hibernia, como saben, es la manera latina de definir a Dublín, ¿no? Entonces tenía la ciudad muerta, la ciudad viva, o la ciudad, digamos, del siglo XX en movimiento, que sería Ulises, metrópolis, y luego la operación que realiza en Finnegans Wake, que después de escribir Ulises, bueno, ¿qué hago? Evidentemente dice Joyce, escribo Finnegans Wake. Claro, es una ciudad que investigando lo que hay detrás, hay mucho de Heliópolis, sobre todo hay un libro de Jackson Cope, que es muy interesante porque ve las raíces que hay sobre la mitología que hay dentro de Finnegans Wake, o las capas mitológicas que tiene Finnegans Wake, y habla de Heliópolis, y por lo tanto la ciudad mítica. Por lo tanto, en Joyce, que es un gran satírico, por eso lo definí, el Dublín de James Joyce, la comedia urbana, Joyce, que es una cosa muy interesante también que sirve para definir a Joyce, pero sirve para definir buena parte de los escritores que a mí me interesan. Él decía, yo me gusta, siempre preferiría ser considerado un bufón de nariz roja y no un sabio de mandíbula azul. Por lo tanto, todo el... Sí, lo dice en algunas... toda la obra de Joyce es una comedia o una tragicomedia, si quieren, pero ya es una gran sátira, ¿no?, sobre la condición urbana. Por lo tanto, necrópolis, metrópolis, Heliópolis. Era una estructura tripartita interesante. Y funcionó porque era la manera, digamos, de explicar la ciudad, más allá de que luego, obviamente, en cada uno de los apartados la cuestión se complejizara. Con Pessoa, el momento, ahora lo explico, pero no es sencillo llegar a esto. Ahora me resulta en perspectiva fácil explicarlo, pero hasta llegar a esta conclusión, aunque parezca una tontería, no era nada sencillo. Claro, como saben, Pessoa es creador de lo que llama la compañía heteronímica, que es una serie de poetas que él crea, ¿no?, y que son fundamentalmente, en principio, unos 4 o 5, ¿no? Ricardo Reis, Álvaro de Campos, Bernardo Suárez, etc. Lo cierto es que al investigar a Pessoa, el número de heterónimos en ese momento, que se había, digamos, tuve acceso a lo que sería el arcón, el famoso baúl donde Pessoa tenía todos sus escritos, etc., y a través de una experta como Rita López, claro, el número de heterónimos llegaba a 96, aunque no todos desarrollados. ¿Qué quiere decir? Que es quizá uno de los grandes olvidados de la literatura europea, aunque es muy conocido, evidentemente es considerado un maestro, etcétera, etcétera, pero si hubiera sido francés o alemán, nos ocuparíamos más de Pessoa. Si no lo han leído, les sugiero que lo lean. Aquí hay excelentes traducciones al catalán, porque es uno de los autores realmente extraordinariamente originales y creativos. Entonces, al crear esta compañía heteronímica, lo que me planteé es decir, bueno, en realidad no hay, como ninguna ciudad tiene, digamos, una sola visión, no hay una Lisboa de Pessoa, la Lisboa de Pessoa, no hay una Lisboa del ortónimo que corresponda a Fernando Pessoa como tal, sino que cada uno de estos personajes puede ser una Lisboa diferente. Y curiosamente ahí se comenzaron a establecer determinadas pautas que, si lo vemos, por ejemplo, en el propio Ulises, donde Stephen Dedalus comienza su periplo hacia Dublín, en la periferia de la ciudad, en el caso de las Lisboas de Pessoa, el que comienza, digamos, el que se sitúa en la periferia de la ciudad para tener su visión del mundo, es el maestro del drama ingente, que es Alberto Caeiro. Y entonces ese primer espacio, por eso lo llamé las Lisboas de Pessoa, está atribuido a Alberto Caeiro, se llamaba la aldea pagana. El segundo era Álvaro de Campos, que era
un personaje obviamente de ficción que había creado Pessoa, pero que tenía afinidades con el futurismo. Por lo tanto, era la urbe futurista, Lisboa como urbe futurista. El tercero era el propio ortónimo, el fingidor de Lisboa. Luego, sucesivamente, aparecía Bernardo Suárez en las calles del Desasosiego. Por lo tanto, eran las Lisboas de Pessoa. Cada uno de los heterónimos le correspondía un tipo distinto de ciudad. En relación a Alberto Caeiro, siempre me gustó una cuestión que luego aparecería a lo largo del ciclo, porque son idas y vueltas dentro de una especie de presente continuo en el que vas reflexionando sobre el artefacto ciudad. Una de los poemas de Caeiro, también cito de memoria ahora, dice, desde mi aldea, que puede ser cualquier sitio, Olot, cualquier lugar del mundo, desde mi aldea, desde mi lugar, veo cuando hay de inmenso en el universo, porque yo soy del tamaño de lo que veo y no del tamaño de mi estatura. Con lo cual, es muy hermoso la manera en que concilia lo que podría ser una identidad local muy arraigada con una identidad que también luego fui desarrollando o reflexionando sobre ella o discutiendo con ella, que es la identidad cosmopolita. Lo cosmopolita no se opone a lo local, como lo local no se opone a lo cosmopolita. Y esa frase precisamente de Alberto Caeiro, que era dentro de la construcción pessoana un maestro pagano, es hermosa, porque dice, no, yo soy desde mi aldea, puedo ver cuánto hay de gigante en el universo, en el universo que habitamos, en la magnitud del universo que habitamos, porque soy del tamaño de lo que veo y no del tamaño de mi estatura. Por lo tanto, las Lisboas de Pessoa era ese juego de heterónimos donde cada uno de ellos correspondía a un tipo de ciudad. La tercera operación, siempre en forma muy sintética se los estoy contando, es enfrentarme a lo que vi que era la ciudad distópica que se adelantaba durante la Segunda Guerra Mundial, la Primera Guerra Mundial, la ciudad kafkiana, la ciudad, digamos, inconsciente del siglo XX. ¿Por qué? Porque en la obra de Kafka, si ustedes la leen, verán que Praga no está en la obra de ficción, o está a partir de determinados momentos muy puntuales y obviamente hay un aparato exegético que dirá que desde tal ventana se puede ver el Moldava, etcétera, una serie de cuestiones. Pero en el proceso, en el castillo, en los grandes relatos de Kafka, etcétera, no está en forma evidente Praga. Entonces, ¿cuál era la relación? Sí, en cambio, en su correspondencia y sí también en la parte de sus diarios. Por lo tanto, lo que dije es, ¿por qué no pensar lo que la ciudad, como decías tú, le hace, es decir, Kafka en Praga, ¿no? Por lo tanto, el espacio existencial. Y lo que desarrollé desde la escena primal, con la famosa relación con su padre, pasando por como lo llamaba una de las mujeres que lo cuidaba, que le dijo que era un pequeño raballol, etcétera, que era una forma en un fardo de decirle que era un delincuente, etcétera. Por su vida en Praga, mi vida en Praga ha transcurrido en este círculo, aquí ha transcurrido mi vida entera, pasando por sus amores, bodas siempre postergadas, hasta la etapa final, que está en sus diarios, que tiene un título que bueno, el propio Kafka me lo dio, que es el dios de la asfixia, pues todos tienen su dios, al dios a los enfermos de los pulmones, el dios de la asfixia. Entonces, la primera parte era topografía, el espacio existencial, lo que la ciudad hace con Praga y luego lo que Kafka hace con Praga. Es decir, primero lo que la ciudad le hace al escritor, luego lo que el escritor hace con la ciudad. Y allí aparece una transfiguración, que es una de las grandes operaciones de la literatura en el siglo XX, que es esta conversión de ya la ciudad en una geografía completamente distinta. Y ahí está la madriguera, está la oficina ilimitada del proceso, está el poder del castillo, está lo que sucede en la colonia penitenciaria y está el umbral, que es ese elemento místico final al cual llega precisamente porque la etimología
de Praga es pra, que quiere decir umbral, y si hay digamos, un elemento liminar hacia el cual se dirige la obra de Kafka, es hacia ese, no sé cómo definirlo, pero tenía algo como de místico laico, aunque parezca una contradicción en sus términos. La otra operación, la siguiente operación desde el punto de vista de idea matriz fue Borges y Buenos Aires. Curiosamente aquí también aparece el tema de la periferia, aquí también aparece el tema de lo local, aquí también aparece esta tensión entre lo que serían literaturas nacionales y literatura internacional, o entre localismos y cosmopolitismo, porque la obra de Borges, en realidad el primer Borges, que es lo que se considera como el Buenos Aires propiamente borgiano, comienza con la Fundación Mítica de Buenos Aires, donde utiliza una serie de criollismos, luego sigue con Fervor de Buenos Aires, que es uno de sus primeros libros, donde también abunda en criollismos, en una lengua nativa, etcétera, etcétera, para luego generar a partir del conocimiento de lo que serían sus maestros y sus amigos, como Jules Solar, Macedonio Fernández o Cancino Sassens, que es el sur metafísico, pero después de un accidente que tiene Borges, que es una infección que se le produce porque se golpea con la punta de una ventana, sucede la transfiguración de la ciudad. Y eso se da en un relato que se llama La muerte y la brújula, donde hasta ese momento él había querido, en palabras de Borges, transmitir la esencia de Buenos Aires, transmitir la esencia de la ciudad. Y curiosamente nadie, digamos, le había dicho así: mira, con todo esto que has hecho, con toda esta primera parte de tu obra, lo has logrado. Curiosamente, cuando escribe La muerte y la brújula, que es un relato, digamos, es un thriller metafísico, es un cuento, bueno, es uno de los cuentos famosos de Borges, situado evidentemente, el paraje concreto es Adrogué, que es en las afueras de Buenos Aires, pero es un thriller metafísico. Sus amigos le dicen que apareció la esencia de Buenos Aires, es decir, que a veces cuando se quiere lograr la esencia de un determinado lugar, no es necesario recurrir al naturalismo o al realismo, en los términos que lo entendemos habitualmente, porque eso es lo que para Borges era una de las grandes patologías del arte, ¿no? El realismo y el naturalismo, o lo que él definía como el enconado realismo de la literatura castellana. Entonces, bueno, lo que Borges va produciendo, va generando es precisamente desde la Fundación Mítica de Buenos Aires, desde lo que sería el arraigo en un contexto, en una literatura nacional, para ir avanzando hacia ese horizonte que es cosmopolita. Y ahí está la idea de cosmópolis, que es una idea con la cual uno continuamente discute, se debate, analiza, es criticado y es tergiversada, porque hay un malentendimiento sobre esta ciudad, que en realidad, ¿qué es ser ciudadanos del mundo? ¿No? El origen, creo que es... hay que volver, digamos, a la etimología. Esto lo formuló hace 2500 años Diógenes de Sinope, y decía, cuando le preguntaron: ¿tú eres Diógenes de Sinope, Tales de Mileto? No, yo soy cosmopolites, ciudadano del cosmos, ciudadano del universo. Por lo tanto, esa es una identidad que también la tenemos todos, de una u otra manera, la queramos o no reconocer. De la misma manera que, vuelvo no está reñida con fuertes raíces locales, con una identidad local, con el desarrollo de determinados tipos de tradición que tiene que ver con un territorio y con determinadas fuerzas telúricas. Por lo tanto, bueno, esas fueron las grandes las ideas matrices de las primeras 4 exposiciones. Yo tampoco me quiero extender demasiado, porque en realidad lo que tiene cosas más interesantes para decir es Lolita, pero... no, bueno, yo creo que sí, pero les voy a dar simplemente para terminar una especie de... Ahora doy un salto y diré, bueno, ¿para qué? Bueno, también decir que en la exposición de Borges dio lugar a Cosmópolis, que es este festival de
de literatura amplificada, que es repensar la literatura en el siglo XXI, porque tiene muchas puertas de entrada, no solamente porque la literatura resiste muy bien el ritmo de los tiempos con los propios instrumentos de la literatura, sino también porque tiene muchas puertas de entradas que no, en principio parecería que no corresponden a la literatura. Y es algo que viene muy bien, sobre todo para la gente joven. A veces los jóvenes pueden estar a través de una novela gráfica, de un videojuego, de una serie de televisión, y no saben que en realidad, en el fondo, en el núcleo de todo eso, hay una obra literaria, o hay escritores, o hay guionistas que son muy buenos escritores, o no solamente hay obras literarias, sino que hay la esencia de lo que sería la creación literaria. Por lo tanto, yo, como conclusiones que son siempre provisionales, porque esto a la hora de la verdad es una especie de enorme aprendizaje, quien diga lo contrario, que trabaje con la materia indecisa de la literatura y en los universos literarios, quien cree que realmente tiene verdades absolutas, mejor que se dedique a la teología o que se dedique digamos, a la filosofía entendida como la búsqueda de verdades absolutas. Si algo tiene de ventaja la literatura sobre el resto de las disciplinas es que no tiene corsés ideológicos, no tiene fronteras disciplinarias y no tiene, digamos, fundamentos absolutos. Por lo tanto, tiene ventajas esenciales. Por eso creo que es el discurso de la libertad. Y si el artefacto ciudad es un artefacto, por definición, inabarcable, porque estamos hablando, digamos, de una de las grandes construcciones del espíritu humano, el lenguaje o el arte que más capacitado está para definir el artefacto o la construcción mutante que es la ciudad es la literatura, precisamente porque tiene una característica que el resto, ni la teología. Borges, por ejemplo, decía, la teología y la filosofía son dos grandes ramas de la literatura fantástica. Era una broma borgiana, pero es verdad. También tiene mucho de cierto dentro de esa broma, ¿no? O sea, en el sentido que no busca fundamentos absolutos, de que no hay fronteras disciplinarias, y es el discurso de la libertad. Llega a decir la verdad o acercarse a la verdad precisamente porque es uno de los pocos discursos que advierte que miente. Con lo cual es un ejercicio notable de honestidad. Por lo tanto, las conclusiones provisionales, porque esto siempre ya digo, es una cuestión abierta, es que la ciudad es un objeto inabarcable y la multiplicidad que genera es una mezcla de desconcierto, asombro y derrota, y quizá es una constatación, ¿no? Las ciudades han muerto, las ciudades han renacido de sus cenizas, han tenido sus grandes momentos de esplendor, su decadencia, etc. Y es hasta morir definitivamente o volver a renacer. Yo creo que sí, que cuando se habla de literatura, hablar de realismo es una patología, por lo menos en los términos en que habitualmente se defiende. Luego, esto mismo que acabo de decirles, yo creo que sí, que es el discurso por excelencia de la libertad. La matriz cosmopolita, contrapuesta a lo que serían esta tensión entre literaturas internacionales o literatura universal y literaturas locales o literaturas nacionales, bueno, es una tensión en permanente dialéctica y que hay que seguir trabajándola. Hay algo también como finalmente emocionante en trabajar con grandes escritores, porque es esto, yo creo que realmente los grandes escritores, aunque estén muertos, son amigos y maestros. Porque todo maestro, si verdaderamente es un maestro, es un amigo. Por lo tanto, es esta relación, digamos, sí, fraternal que uno establece con los grandes escritores a los que siempre se vuelve. Uno siempre puede volver, aunque a ustedes les parezca como inabarcable, todo el mundo se asuste frente al Ulises. Entren, aunque sea de una manera dadaísta, en cualquier página del Ulises, y cualquier página del Ulises, o no, porque puede ser que no, tiene algo reservado para vosotros. Finalmente, también es una lección de vida, ¿no? En el sentido de que, ahora sí, conectando un poco con uno de los faros o de las guías
todo el ciclo, que era las ciudades invisibles de Calvino. Al final, cuando el gran Khan le pregunta a Marco Polo, decir, bueno, de todas estas ciudades que has visto en mi imperio, con todas estas ciudades de la memoria, del deseo y todo, lo que percibo es que hay un sustrato infernal. O sea, son ciudades infernales. Es decir, este es mi imperio. Finalmente, esto es todo lo que tus viajes han demostrado, que estamos en el infierno. Sí, le dice Marco Polo. El infierno existe y es este que creamos estando juntos. Sí, es así. ¿Y qué hacer? Le dice, le pregunta Kublai Khan. Saber y buscar y reconocer dentro del infierno qué es infierno, qué no es infierno, y hacerlo durar y darle espacio. Yo creo que esa es la gran, la gran apuesta de fondo de la literatura en la profundidad de su enseñanza. Buscar siempre y saber reconocer quién y qué dentro del infierno que hemos creado juntos no es infierno, y hacerlo durar y darle espacio. Magnífica lección sobre ciudades. Creo que, y espero que estas sesiones estiguin enregistrant-se, perquè això ens interessa moltíssim, perquè això és realment teoria de la ciutat. I parlant de l'infern i anant cap a la Lolita, les teves ciutats, Lolita, són infernals? No, són el cel? No. Perquè quan vaig parlar amb la Lolita i li vaig plantejar el tema de les ciutats, diu, bueno, però és que jo no parlo de ciutats, jo no escric sobre ciutats. Dic, home, sí, Lolita, sí que escriu sobre ciutats. Per tant, Lolita, són el cel o són l'infern les teves ciutats? Mira, jo he d'agafar això perquè m'he hagut de... Em perdó, perquè em feia un mal horrorós. Bona tarda a tothom. Hi ha algú que no entengui català? No. Olot seria fort. No, sí, seria molt curiós. No, primer us volia donar les gràcies, li volia donar les gràcies a la Mita, que a més feia molt temps que no la veia, m'ha fet molta il·lusió retrobar-la, a l'Elisenda, que m'ha perseguit insistentment entre viatge i històries i tal, que mai acabàvem de lligar. I després a Olot, perquè jo aquí vaig publicar la meva primera novel·la i li tinc un carinyo especial. La primera vegada que he publicat a la vida és per un llibre que van donar un premi aquí a Olot, que era un òmnium de literatura experimental. I a part de la meva adolescència gironina, li tinc molt carinyo literari per això, diguéssim. Jo crec que són el cel per una cosa. Jo no sé exactament que jo escrigui ciutats. Jo ara quan us anava a explicar una cosa, però després d'escoltar el Juan he decidit que us n'explicaré una altra. Jo havia buscat un llibre, jo vaig escriure un llibre sobre la ciutat de Barcelona, jo soc descendent d'una part de la gent de la burgesia que va fer la ciutat de Barcelona, llavors he heredat aquesta ciutat com si me n'hagués de fer càrrec, i és una ciutat que mai m'ha interessat gens i he pensat que faci càrrec una altra. Jo me'n vaig, no tinc cap interès en Barcelona i me'n vaig anar fa molts anys a viure fora. Quan vaig començar a escriure, finalment vaig fer una sola novel·la sobre Barcelona en tota la meva vida, que és aquesta que us deia la Mita, de la família del meu pare, perquè és una història familiar que explica una saga de Rómulo i Remus. Ja sé que és una cosa molt estranya, però per nosaltres no. El meu pare es deia Rómulo, el meu tiet Remo, avi Rómulo, avi Remo, o sigui, tots. L'últim Remo era jo, el meu germà es diu Rómulo, jo era l'últim Remo, vaig trencar aquesta espècie de maledicció romana que arrosseguem, però després va néixer el meu cosí, li van posar Remo, pobre tio, i quan ja dèiem, bueno, ja està, esto ja tal, acaba de néixer el seu fill i li ha posat Rómulo. Jo li dic, bueno, ja, plego. Jo volia escriure aquesta història de Rómulos i Remos, que per mi la ciutat és Rómulo i Remo, per mi i per Roma, diguéssim. O sigui, per mi, a casa meva, que sempre parlàvem molt d'aquestes coses del Rómulo i Remo i era una família molt narrativa, jo relaciono la ciutat amb aquests dos noms, totalment.
Aleshores, com que jo em vaig salvar i vaig néixer dona, gràcies a Déu, i em van poder posar Lolita, vaig sortir d'aquesta història de Rómulos i Remos, me'n vaig anar i li vaig dir al meu germà, si vols escriure alguna cosa tu, jo passo. I me'n vaig anar a viure fora. I quan me'n vaig anar a viure fora, al cap de molts anys va morir el meu pare, que era una persona amb un sentit de l'humor extraordinari i que li faria molta gràcia que hagués explicat aquesta història dels Rómulos i Remos, jo crec que ell l'hagués volgut escriure. I quan va morir el meu pare vaig fer una cosa que mai abans hagués pensat que faria, que va ser escriure la ciutat de Barcelona, la meva ciutat de Barcelona. La meva ciutat de Barcelona no li tinc cap admiració, tot això que la gent diu, bueno, per Barcelona, que té tota aquesta tradició, jo no la veig. És una ciutat que no li tinc cap carinyo. Jo vaig créixer al Bons, a l'Empordà, i vaig passar molts anys i totes les meves dues famílies, materna i paterna, estan molt vinculades amb la ciutat. Hi he nascut, però no li tinc cap... És molt estrany. Fins que la vaig escriure. Quan la vaig escriure, de sobte vaig veure que la meva ciutat de Barcelona estava a sota d'aquesta ciutat de Barcelona de la qual jo he viscut fora 25 anys i amb la que ja no m'identifico. Amb el meu germà, quan ens donem adreces, em diu, digue'm com s'hi anava abans, perquè tots ens en vam anar a viure fora i ara ja no sabem com es va als llocs perquè no tenim les referències contemporànies. L'altre dia, parlant amb uns amics mexicans, em deien, nosaltres diem direcció aeroport i direcció fòrum, que ho vaig trobar supermoderno. Clar, que és una cosa com dels nous barcelonins. Jo dic Girona-Tarragona. Hi ha qui diu Mataró-Badalona. O sigui que tot depèn molt de qui arriba i tal. Llobregat i Besòs ja no ho diu ningú, ja s'ha acabat, ho dius tu, que ets poètica, i no ho diu ningú més. La gent ara diu Fòrum Aeroport, que és una cosa, i ell va aixecar la mà i diu, jo també. Però sou les úniques dos, i ja està, no ho diu ningú més. Llavors jo us anava a explicar aquesta història de que jo havia escrit la ciutat, el que em va costar escriure la meva ciutat de Barcelona, perquè quan vaig acabar d'escriure la història aquesta que es diu La família del meu pare, que és la meva ciutat, em vaig quedar per primera vegada a la vida, perquè jo soc verborreica i no puc parar de moure'm i de fer coses i tal, em vaig quedar per primera vegada a la vida en blanc. Em vaig quedar 6 mesos sense escriure, que va ser una cosa increïble. Vaig llegir molt, vaig agafar el meu horari d'escriptura i el vaig convertir en horari de lectura, però no vaig escriure res. Llavors, per intentar... Hola, Francesc! Hola, no t'havia vist. Bueno, després, per acabar per tornar a la literatura, el que vaig fer va ser aquest llibre, que me'l vaig autoeditar jo, que és un llibre que es diu Japón escrito, i ara ve el tema de la ciutat, i el vaig fer per això. Després d'escriure la ciutat de Barcelona, em va canviar absolutament la relació que jo tenia amb la ciutat de Barcelona. De sobte és com si ja no fos una herència que jo hagués rebut i que tingués l'obligació de perpetuar i de fer-me dir remita o una cosa així que ho canviés tot, sinó que de sobte la meva ciutat, el meu record de Barcelona, es va imposar sobre la ciutat que jo havia heredat, que no m'interessava gens, la veritat. I quan vaig tornar a escriure això, ho vaig haver d'anar a fer a fora de Barcelona. Jo, abans us deia la Mita que tinc molta relació amb Mèxic i tal, jo soc mexicana, no faig classes a l'Ateneu, em feia fa molts anys, però no en faig. No. Però soc mexicana, és la nacionalitat, els catalans tenim aquest privilegi de poder escollir nacionalitats perquè mai ens toca exactament la nostra, jo he escollit la meva, jo soc mexicana i fa 25 anys me'n vaig anar a viure a Mèxic i la ciutat que a mi m'ha format i de la qual jo en formo part i ho porto tatuat aquí literalment, posa Jo soy México, és la ciutat de Mèxic. O sigui, jo soc filla per voluntat pròpia de la ciutat de Mèxic. I quan jo me'n vaig anar a la ciutat de Mèxic a veure si podia solucionar això que m'estava passant tan estrany de que no podia escriure i tal, un amic meu em va dir, es que el problema que tienes, que això era un editor de Random de Mèxic, em va dir, el problema que tienes es que las ciudades que tú ves no existen. Que a mi això em va deixar absolutament impressionada perquè és veritat. Ens passa a tots, per això no em passa a mi, ens passa a tots. O sigui, el que nosaltres confonem amb la nostra ciutat és un tros molt estrany d'un moment i un temps de la nostra ciutat, però no és la nostra ciutat. No conec més jo Barcelona, probablement el Juan coneix molt més Barcelona i no hi ha nascut que jo, que hi he nascut. No és la meva ciutat perquè hi hagi nascut, és la meva ciutat perquè m'interessa. A mi la ciutat que m'interessa és el DF. I aleshores vaig pensar que estrany que hi hagi ciutats que, a pesar
que jo hi tingui molt vincle, per exemple, Buenos Aires, que crec que és la ciutat original del Juan, no? Que estrany que hi hagi ciutats que jo no podria escriure. I llavors vaig fer aquest llibre a partir d'una frase que diu el Chess Noteboom, que és un escriptor holandès que passa la meitat del seu temps a Menorca, molt bo, i va fer un llibre, que probablement no sigui el seu millor llibre, que es diu Tumbes, i va anar a veure amb un amic seu fotògraf tumbes d'escriptors a tot el món. I quan va arribar davant de la tumba de Tanisaki, a Japó, va dir yo sobre esto, sobre Japón no tengo nada que decir porque para mí Japón es un país de libros. ¿Vale? A mi això, que és una relació que entenc perfectament en molts llocs del món, ara amb les sèries hi ha molta gent que va a New Jersey i si no hi ha el Soprano diu això ja ha canviat molt, ja no és el que era. Tenim com la sensació de que les ciutats que nosaltres hem construït i la literatura ens n'ha construït moltes. A mi, ara escoltant en Juan, pensava, jo tinc 3 tipus de relacions literàries amb les ciutats. Una són ciutats que ja algú m'ha escrit, no puc fer res, no puc fer absolutament res, no puc quasi ni relacionar-me perquè són ciutats de llibres, que és Buenos Aires. Jo la primera vegada que vaig anar a Buenos Aires em va agafar com un col·lapse, allò que la gent li diu que et passa a Itàlia per excés d'art, a mi em va passar a Buenos Aires. Tots els carrers els havia llegit a novel·les, era absolutament claustrofòbic. Tothom parlava de literatura, estava ple de llibreries, hi havia avingudes immenses amb llibres de segona mà. Em va agafar com una espècie de col·lapse literari que no m'ha tornat a agafar mai més, que no vaig entendre molt bé, i vaig pensar, perquè jo soc molt fetitxista com tots els escriptors del món, vaig pensar, vés a veure la tumba d'un escriptor que et calmarà. Això ho faig molt. I llavors vaig anar a veure la tumba del Macedonio Fernández. I quan vaig arribar a la tumba del Macedonio Fernández vaig dir, bueno, Lolita, seu aquí, relaxa, tal, estàs... I a la tumba del costat era de l'Oliverio Girondo. Em vaig quedar, això a mi vaig dir, marxo, em vaig a Uruguai demà al matí, no vull saber mai més res de l'Argentina, però vaig trobar, és molt excessiu. I no només això, sinó que vaig anar a la gent que havia fet el mapa del cementiri aquest de Buenos Aires, on està escrit enterrada tota la gent que hem llegit, i els hi vaig dir, escolti, però com és que a la informació no posa que el Macedonio està enterrat al costat de l'Oliverio Girondo? I em van dir, bueno, és un detall. Vaig pensar, hosti, aquesta gent, si això ho considera un detall, jo me'n vaig. I efectivament, l'endemà me'n vaig anar a Uruguai, Montevideo, vaig tenir la sensació que no ho havia escrit ningú, vaig tornar molt més relaxada i no tornaré més a Buenos Aires perquè em vaig marejar. Aquestes, les ciutats que ja estan escrites, que no puc fer res. De veritat no puc fer res. Per mi, Buenos Aires és una ciutat de llibres, ja està, ja me la quedo així. Després, tinc una altra relació amb les ciutats literàriament parlant, que és, de veritat, soc molt fetitxista, o sigui, me'n vaig a París per veure la tumba i torno, diguéssim, ara no vull donar, però no vaig veure la del Cortázar, però l'hauria d'anar a veure, però no, vaig veure la de la Simone de Beauvoir, llavors vaig i miro la tumba i li dic gràcies Simone, com si fos una mica, una cosa que em passa a mi, i la del Beckett, hi ha tumbes que em tenen absolutament impressionada. La del Beckett, si algun dia ho llegiu, ho he fet jo, li he fet un foradet i li tiro les meves novel·les paper per paper, aquesta li vaig tirar sencera. Bueno, això, que vinguin a demandar-me, a veure qui té nassos d'obrir la tumba del Beckett i trobar la meva novel·la, si mira el cacau que portem en Cervantes, no? O sigui que això no passarà, però hi ha ciutats que són ciutats d'escriptors. Per exemple, París, que no és una ciutat que li tingui molt carinyo, però París és una ciutat d'escriptors i escriptores. Llavors vas allà i també et passa una mica això que et passa a Buenos Aires. Però aquesta és una de les ciutats escrites. Però hi ha ciutats que són ciutats que a mi m'interessa anar a veure única i exclusivament per aquesta mena de fetitxisme literari i per tocar l'escriptori on va escriure el Dickens, l'escriptori on va escriure Adorno o l'escriptori on va escriure el Joyce, diguéssim, que no està muntat. Aleshores, Dublín seria la meva segona relació amb una ciutat. És una ciutat perfecta per fetitxistes literaris, absolutament perfecta, i és tot. La casa on va créixer el Wilde, la tumba del Jonathan Swift, el telèfon. Hi ha coses al·lucinants a Dublín, com el telèfon des del que una vegada va contestar Beckett una trucada telefònica a París, que dius, però què? I jo fent fotos desesperada, una cosa absurda totalment. I les dues cases que hi ha del Joyce, el Joyce no hi va viure nunca, no hi va viure mai, però tot i així té aquesta cosa com de ciutat d'escriptors que llavors fas una mena com de peregrinació i dius, vaig a veure el telèfon del Beckett.
que vés a saber si alguna vegada el Beckett va contestar aquell telèfon. Però jo convençuda que sí, vaig fer una foto i la tinc penjada al quarto. I després, aquesta seria la meva segona relació amb les ciutats, que són ciutats que no m'interessen especialment, però són com planters d'escriptors i llavors dic, mira, vaig i mato una mica dos pájaros d'un tiro, faig fotos de tot, em vaig a casa i tinc la sensació que he estat una mica, sobretot amb el Wilde, que és com la meva fixació, ara que deia que és elegant. On va créixer el Wilde, és tan bèstia Dublín amb lo dels escriptors, que on va créixer el Wilde, no on va néixer, on va créixer, on va passar la gran part de la seva vida, l'Oscar Wilde, mentre va viure a Dublín, no hi ha ni placa. I llavors jo, que he anat a totes les cases que he trobat del Wilde, a Nova York i a Dublín i tal, ja quasi tinc un segell que posa aquí vivió Oscar Wilde i els hi vaig posant perquè ningú els hi fa ni cas. Jo a la casa del Wilde, literalment, i aquesta és la meva part mexicana, m'hi vaig agenollar. Vaig dir, gràcies, senyor Oscar, i me voy de Dublín, perquè el telèfon és una estafa i tal. I llavors, la meva tercera relació literària amb les ciutats són les ciutats que jo vull escriure, que a mi m'interessa escriure. I ara, mentre parlava el Juan, pensava quines ciutats a mi he escrit. Jo he escrit Budapest, vaig escriure una novel·la que en aquesta de 3 històries europees hi ha una novel·la que passa a Budapest, però vaig escriure a Budapest com per fer una brometa rara, un fetichisme d'aquests literari, i vaig escriure una ciutat que es deia Budapest, que estava separada per un riu que es deia Volta, que no passa per Budapest, de la qual cosa no se'n va donar ni l'editor en català, ni l'editor en castellà, ni l'editor de butxaca, ni cap lector, ni cap crítica que va sortir, fins al cap de 3 anys que em va escriure un senyor gran i em va dir, nena, allò en català, saps com dient, on te vas? Nena, que el Volta no passa per Budapest. Jo vaig dir, hòstia, l'estava esperant. Com és que ningú m'ha dit que... És al·lucinant, perquè la gent, els lectors, veiem el que volem veure. És igual que si tu t'estimes molt Buenos Aires i llegeixes Fervor de Buenos Aires, tens una relació diferent, diguéssim. Però si això no et passa, no t'hi reconeixes molt. En Budapest, que molta gent és una ciutat que li té carinyo, és una ciutat molt màgica, la gent que havia estat a Budapest i que ho llegia deia, oh, és igual, jo he estat 15 dies, no conec de res. Però és l'única ciutat on hi he estat poc temps i que he pogut escriure. Vaig estar 2 mesos, en realitat. Després, ara que us deia que hi havia aquí el meu amic Ramon, ens vam trobar un dia a la Índia, caminant, ens vam trobar a la Índia, i pensava, jo a la Índia és un lloc on hi he anat molt, hi he viscut, he crescut, hi vaig sovint, tinc molta relació amb la Índia. Però seria incapaç, i això ho estava pensant mentre parlava el Juan, seria absolutament incapaç d'escriure un país. Jo no tinc cap interès en escriure sobre un país. Només tinc interès en escriure sobre poblacions, diguéssim. O el meu poble d'Albons, que és una novel·la que tinc pendent, o una ciutat. I sempre que escric una ciutat, que és on anava, escric sobre la ciutat de Mèxic. Jo he escrit molt sobre la ciutat de Mèxic perquè quan aquest editor de Random em va dir esta ciutat de México que tu ves és una ciutat que no existe, vaig pensar, quina llibertat que no exista. No? O sigui, quina llibertat no haver-la heredat, no dir, mira, com vas a Barcelona i dius, aquí treballava el besavi. Dius, a mi què m'importa el besavi? És que no... És igual que aquí treballés el besavi. A mi per això no em lliga, diguéssim. Jo crec que el que et lliga amb una ciutat a l'hora d'escriure-la, que probablement és el que li passava a Kafka, ahora que decías que casi nunca hablaba, y pensaba, claro, porque era la ciudad de su padre, ¿no? Y es incomodísimo, però jo ara pensava que si jo escric tant la ciutat de Mèxic és perquè és la ciutat on jo m'he trobat a mi mateixa, diguéssim, però no com una cosa mística, sinó jo m'hi reconec, jo veig coses, veig carrers, veig maneres de pensar en la ciutat que penso, jo faria la ciutat així. Si jo hagués de fer una ciutat, faria una ciutat així. I com a exemple us poso un molt curt, que és, fa molts anys la ciutat de Mèxic no tenia prou aigua. Bueno, mai té prou aigua a la ciutat de Mèxic, entre altres coses perquè les tuberies no encaixen, però literalment no encaixen, llavors es perd com un 60% de l'aigua, és una mica dramàtic, però fa molts anys es va acabar l'aigua a la ciutat. A la ciutat de Mèxic viuen 25 milions de persones, 18 censades, 4 milions de taxis, està rodejada de 2 volcans, no pot créixer més, és una ciutat tàper, diguéssim. I no hi ha manera de créixer. I una vegada que es va acabar l'aigua,
van haver de desviar els rius que travessen la ciutat, que n'hi ha diversos, estan entambados, són carreteres, que es diu Río Viaducto, són carreteres que estan tapades i els rius s'han convertit en tuberies, no hi havia prou aigua. I aleshores van portar l'aigua, van fer una cosa que es deia sistema del Río Lerma, que és que van portar l'aigua des d'un dels estats que rodeja la ciutat i el van agafar amb un riu on viu una comunitat indígena. I com que Mèxic és així, té aquest respecte per la vida, encara que avui dia no ens ho sembli, el té aquest respecte per la vida i aquesta manera d'estimar la vida a pesar de tot, diguéssim, va fer una cosa al·lucinant, que és que va invitar artistes de la ciutat a fer murals que només podia veure l'aigua. I llavors hi ha molts murals enterrats per donar les gràcies a l'aigua perquè ha vingut a la ciutat de Mèxic, o per demanar perdó perquè se l'estan enduent de Michoacán, de Guerrero, de Veracruz i d'altres estats. Si jo fes una ciutat, contractaria i que mai faré una ciutat, i si fos alcalde, que mai seria alcalde, jo pensaria una ciutat així. És una ciutat pensada molt artísticament, que llavors tu dius, vale, m'enduc l'aigua, però ho he de pagar d'alguna manera. Llavors ara han desembussat tot aquest sistema de captació d'aigua que hi ha al centre de la ciutat i jo vaig poder entrar. Jo tinc una debilitat per les grans construccions i sempre em compro un casco i vaig a on construeixen l'AVE i dic, hola, soc l'arquitecte, i entro i et deixen entrar sempre. M'agraden molt les grans, te lo juro, es algo, siempre. Porque dicen, bueno, a una mujer no le podemos decir, seguro que no és arquitecta, ¿sabes? Però sempre em deixen entrar i m'he colat allò quan va caure el Carmel, jo bien, corrents amb la moto. Cada vegada que hi ha una catàstrofe urbanística jo vaig i la miro, zona zero, tot. M'interessa molt com les ciutats s'intenten aguantar a pesar de tot, diguéssim. I aleshores la ciutat de Mèxic, quan van obrir el sistema del Río Lerma, per sort obria un amic meu que dirigia el Museu d'Història Natural i em va dir, Lolita, vas a enloquecer. O sea, te voy a encerrar 1 hora en el sistema del río Lerma y vas a volver. I sí, és absolutament desquiciada de veure el que havia pogut veure l'aigua però no havíem pogut veure nosaltres, diguéssim. Aleshores, en aquesta construcció per agrair l'aigua que sorteix la ciutat, que està al costat del centre històric, van contractar el Diego de Rivera i el Diego de Rivera va contractar la seva família, la seva filla, que també feia murals amb molta gent, perquè els murals eren molt grans, va morir mentre feia el mural aquest del Río Lerma i llavors hi ha la seva filla nedant i quan entra a la ciutat, quan entra a l'aigua, l'enfonsa. És una cosa al·lucinant. Ojalà us hagués portat fotos, ojalà tinguéssiu pantalla i ojalà us hagués portat fotos perquè us les passaria. Però hi ha tots els animals que venen de l'aigua, tots els déus que han sortit de l'aigua, està tot absolutament dibuixat com per dir, sabemos quién eres, i la magnitud del que ens dones, diguéssim. Per mi, la idea de ciutat literària seria una ciutat així. Seria una ciutat que es pot aturar i dir, ostres, que bé que hagi arribat l'aigua, encara que estiguem barrejats entre 25 milions de persones histèrics i apretant el clàxon i tal. Que tingui aquesta relació tan artística amb les coses boniques que la ciutat ja no... És molt difícil percebre-les. Jo hi ha llocs, per exemple, quan vaig escriure a Barcelona, i amb això ja acabo, hi ha llocs que recordo molt simbòlics. La majoria dels llocs que jo recordo de Barcelona ja no existeixen. Però és la Barcelona que jo veig. Jo la Barcelona d'avui, us ho juro sense fer el xou, em perdo. Em passo el dia demanant adreces, parèntesis, anècdota genial. Fa poc em vaig perdre a la Rambla i vaig parar amb un senyor i li vaig dir, perdoni, Aragó és la de més amunt o no és la de més amunt? I vaig dir, vostè em sona molt, molt. I li vaig preguntar on estudiaven les seves filles, on estiuejava, on havia crescut tot, i el pobre no va contestar i al final em va dir, mira nena, tinc una mica de pressa però sóc el Miquel Roca. I vaig dir, vale. Ho vaig trobar genial, hòstia, que amable i tal, molt simpàtic. Borbònic però molt simpàtic. Però a Barcelona em perdo a les Rambles, he nascut a la plaça Molina, he crescut a la plaça Molina, em perdo a les Rambles. Però hi ha llocs que jo recordo perquè són llocs que jo he fet servir per explicar-me a mi, que és el que tu retens de la ciutat, jo crec. És perquè és un lloc que és molt canviant, és molt canviant, per exemple, Barcelona és especialment canviant, i els llocs on tu t'hi has pogut quedar són llocs extraordinaris, perquè sobretot les ciutats avessades
el disseny, diguéssim, és molt difícil trobar-t'hi. En canvi, a Amèrica Latina, en general, a totes les capitals latinoamericanes, Buenos Aires està escrita i és diferent, però jo crec que en general a tota Amèrica Latina, a mi em passa a Mèxic DF, però em passaria a Lima, que és una ciutat on me'n podria anar a viure demà al matí, si m'hi volen, perquè parlo molt, però les ciutats latinoamericanes, jo crec que les grans cosmòpolis latinoamericanes, jo crec que són molt fascinants perquè és una ciutat que estava buscant això, que ho vaig escriure aquí, i no ho trobo, sé que probablement no ho vaig escriure, jo ho recordo, però són ciutats on conviuen els temps. Això és molt agradable, això és realment molt tranquil·litzador. O sigui, no has d'estar sempre en el present, com a Barcelona, que al final dius, no, és que el teu passat ha desaparegut, això ja no hi és i tu ara estem aquí. A Mèxic no. A Mèxic tu pots veure un senyor ballant danzón amb guaraches i un sombrero de vaquero i al costat un tio que llegeix amb camper un llibre de sexto piso i al costat una senyora indígena que troba inconcebible que jo vegi refrescos en lata. Aquesta combinació de temps fa que la ciutat sigui com eterna, diguéssim. No és una ciutat que avanci en bloc, que a mi em sembla molt més científica. Dient això l'altre dia amb un amic mexicà em va dir Valeria, jo t'ensenyaré Barcelona com tu ensenyes Mèxic. I em va fer un recorregut per Barcelona i vaig veure que ell veia a Barcelona el que jo veig a Ciutat de Mèxic. Però a mi això només m'ha passat a la ciutat d'Amèrica Latina. Són ciutats on el temps conviu i que el temps convisqui per una escriptora és com un prodigi perquè el que fem els escriptors és trastocar la sensació del temps que té la gent, és el que fem sempre, diguéssim. Llavors, que una ciutat et provoqui això, és com per dir, jo aquí me quedo. És com si estigués vivint dintre d'una novel·la. Se m'ha entès? Vale. Gràcies. Per això les ciutats per la Lolita Bosch no són infernals, que és la pregunta que jo li feia, sinó són el cel i són llibres. Juan, ¿montamos una exposición sobre Lolita directamente o...? Una performance con Lolita, claro. Exacte. Us he de dir, perdona, una anècdota molt ràpida. Tinc un amic que és índio de la Índia, que fa robots, no, és que índio Amèrica Latina, no, índio de la Índia, que fa robots i llavors em va dir, vull fer una persona virtual i estudia això, una mena com de genètica, robòtica, no sé, no entenc res. Jo li dic, vale, que interessant, no sé el que és l'ADN, però ell fa això. Llavors em diu, sí, faré una persona a internet amb una universitat de Delhi i tal, i llavors tu li poses coses i respon als estímuls com si fos una persona de veritat. Diu, i em va dir, havia pensat fer-te'n a tu, però ets massa evident. Em va dir, o sigui que allò de l'exposició no us servirà. Vale. Una pregunta per tots dos i després ja podeu fer les preguntes vosaltres. Clar, estem parlant de ciutats escrites, ciutats literàries, estem parlant en alguna forma també de palimpsestos, és a dir, aquelles ciutats que, a més, de ser escrites, conserven les traces d'altres escriptors. En el cas de les exposicions, com t'has plantejat la mirada de l'escriptor que ha escrit aquella ciutat que tu estàs mostrant en relació amb la tradició literària de la qual ell prové i que, per tant, probablement ha utilitzat o d'alguna manera ha assimilat en la seva literatura. I en el cas de la Lolita és la mateixa pregunta, però en el terreny de la pràctica. Aquesta ciutat que no t'interessa, Barcelona, que és una ciutat des del punt de vista literari molt rica. Ahir parlàvem de la gran novel·la sobre Barcelona, que evidentment no existeix, però sí que existeix molta literatura sobre Barcelona. Aquesta literatura, en aquesta Barcelona que a tu no t'acaba d'existir, té alguna cosa, no t'acaba d'interessar, té alguna cosa a veure-hi, la literatura escrita sobre Barcelona? És a dir, t'interessa, no t'interessa, t'ha marcat, no t'ha marcat, etc. És la pregunta que us faig.
Fa trampa, però No. bueno, ja és això. No, creo que algo interesante que ha dicho Lolita en relación al mecanismo, digamos, a la construcción de la mirada sobre una ciudad, es verdad. Yo creo que precisamente, es decir, si yo hubiera sido como un académico o hubiera sido un dublinés, no hubiera hecho, digamos, el tipo de exposiciones que hice. Y si tienen un relativo interés o han sido mínimamente reconocidas o han podido viajar, etcétera, es precisamente a partir de esa libertad. Y dentro de esa libertad está la reinvención sobre una ciudad que ya está escrita. Es decir, y es una manera, creo, precisamente de ser, porque finalmente también hay algo como de interpretación libre, ¿no? No sé si Joyce, obviamente, quiso ir de la ciudad muerta a Heliópolis, pero es legítima como cualquier otra interpretación. En ese sentido, me parece que se trabaja desde la libertad. Es decir, las ciudades que Lolita dice que no ves son las realmente interesantes. Y la inversión de que tú no ves tu propia ciudad, como yo posiblemente no vería Buenos Aires, es la misma. Es decir, y además es todo legítimo porque el juego es abierto, ¿no? Porque no se trata tanto de la fidelidad en relación a determinadas fuentes y para eso estarán, no sé, la antropología, los historiadores u otro tipo, los ministerios u otro tipo de disciplina. Lo que la literatura en relación a la ciudad lo que hace es demostrar, creo, además, determinados tipos de idiosincrasias, pero también universalizando, ¿no? O sea, así como siempre estamos tan preocupados por las diferencias, me parece que realmente lo único que importa en el mundo son las diferencias, las ciudades, pese a la complejidad y a los elementos idiosincráticos, o esa imagen maravillosa de ciudad subterránea de Diego Rivera, que, bueno, que es una ciudad de Calvino, es decir, también, perfectamente, te llevan a eso, a perder el hilo. No marca la diferencia. Sí, claro. No, que a veces lo que creemos, que también es, digamos, muy propio, encuentras pautas. Y además, claro, dentro de este estudio general que hace la literatura, esta gran investigación permanente sobre el artefacto ciudad, que es el artefacto, digamos, humano por excelencia, hay pautas, claro, pero si tú dices, bueno, y las encuentras a posteriori posiblemente. Yo digo, bueno, si tuviera que hacer, por ejemplo, o escribir algo a posteriori, después lo que hice, bueno, curiosamente todas tienen algo de la periferia al centro, ¿no? Todas avanzan de la periferia al centro. A su vez, si cada uno de los temas son realmente inabarcables e infinitos, tú dices los flaner, bueno, el flaner, ¿no? El flaner, bueno, pero el flaner baudelairiano o el flaner borgiano, porque una cosa es caminar a la periferia de la ciudad y descubrirla de la manera completamente, digamos, distinta, y puede ser un estímulo para la creación de una obra, o el flaner baudelairiano, o incluso el flaner de Poe, ¿no? El hombre perdido de la multitud. Por donde entres, el objeto es tan inabarcable, es tan rico y es tan estimulante, y a su vez creo que continuamente se está recreando. Son ciudades, por eso decía que son invenciones, y por eso creo esta preeminencia, aunque es muy discutible, pero decir, bueno, es que estamos creando ficciones, son ciudades invisibles, y creo que uno de los méritos del libro de Calvino, aunque a veces visto en perspectiva a veces me gusta y a veces no tanto, porque bueno, se diluye y a veces necesitas un poco más de, digamos, de carnalidad en otras cosas, es haber establecido ese registro que es precisamente la posibilidad de que todas las ciudades son todas las ciudades. Porque ese es lo tremendo, es decir, lo increíble de México, de Barcelona, de Buenos Aires y todo, es que son, aunque no las veas, todas las ciudades coexistiendo. Y todas las ciudades en el tiempo coexistiendo. Y todas las ciudades que a veces yo no sé, caminando de pronto por New York, era Buenos Aires, literalmente. Sí, y caminando por Dublín era como de pronto de Barcelona, y además todas las ciudades se te cruzan, ¿no? En el sentido de mezcla, de creatividad y todo. El tema, que era algo que hablamos antes con Margarida previamente, que sería interesante plantear, porque bueno, ahora, tú eres verbo rey, que yo soy charlatán.
¿cuál es la ciudad que cabe escribir? ¿No? Si venimos de la ciudad joyciana, dickensiana, etcétera, etcétera, ¿cuál es la ciudad que toca ahora? ¿No? Es un poco la ciudad philipdickiana. Yo creo que hay, por un lado eso, esta ciudad que es la megalópolis, que es, bueno, es el cielo, pero también, claro, desde el punto de vista de la vida es tremendo. Y después hay, creo, la recuperación de lo que sería a partir de estos elementos de psicogeografía como Ian Sinclair, que toman determinadas zonas específicas de la ciudad o toda la gentrificación de Londres, o el regreso a las ciudades pequeñas. Como hoy se hablaba a la mañana, bueno, se puede escribir una gran novela, la gran novela de Olot, no lo sé, pero es tan materia literaria y el Olot por capas, ¿no? En función de la potencia del creador, como cualquier gran metrópolis, ¿no? ¿no? Bajo el artefacto ciudad. Passa una cosa amb les ciutats que facilita la seva escriptura, diguéssim, que és que els codis culturals es difuminen. A les grans ciutats no hi ha codis culturals i això és una llibertat molt bèstia per escriure. A Olot, que jo el recordo de quan era petita, es mantenen els codis culturals. Llavors s'ha d'escriure o sobre aquests codis culturals o a pesar d'això, que és molt estrany. Però, per exemple, ciutats com Barcelona, els que la recordeu de fa 20 anys, diem, jo en aquella ciutat de fa 20 anys avui ja no hi viuria, perquè era horrorós, compartíem codis culturals. Jo crec que això és el que ens semblava estrany. Les ciutats d'avui dia, les grans ciutats, que ja hi ha gent de tot arreu, jo me'n recordo quan van començar a arribar els immigrants a Barcelona, que el MACBA, els immigrants estrangers, no els espanyols, a Barcelona, que el MACBA va fer una exposició que es deia La ciutat de les paraules, i llavors va fer un llibre que deia oi que sembla Bangladesh? Doncs estàs a Barcelona. I jo deia, no, és que no sembla Bangladesh, sembla Barcelona, que és el que hauria de semblar. O sigui, això que diu ell, que jo de sobte camino pel DF i estic a Bombay i camino per... Això, que és meravellós, ho promouen les ciutats. Això és una llibertat molt bèstia per escriure. Al Bons jo vaig créixer en un poble de 500 habitants i me'n vaig anar a viure en una ciutat de 25 milions i de sobte vaig dir, hòstia, ningú comparteix codis, això és molt còmode. I no només que no compartim codis amb el del costat, sinó que tu d'avui a demà canvies el codi perquè has descobert una cosa, és molt constant. Això està molt bé. I després, a mi no és que no m'interessi Barcelona, a mi literàriament no m'interessa escriure a Barcelona, perquè és una ciutat que ja m'agradaria molt més escriure al Bons, però em frena el codi, perquè no m'interessa molt escriure codis. Però i a part, jo crec que soc més ignorant en literatura catalana que en literatura hispanoamericana, que és la que he estudiat. Jo he estudiat literatura mexicana i és la literatura que em llegeixo i que m'interessa i tal. He llegit literatura catalana, però no és com la meva especialitat. El meu doctorat és en literatura hispanoamericana. De totes maneres, quan vaig tornar, em va passar una cosa curiosa. Jo quan vaig tornar de viure a Mèxic aquí, vaig anar amb un fuster a Mèxic i li vaig demanar que fes unes capses molt grosses per enviar-me per vaixell tots els meus llibres. I va ser molt bo perquè jo en aquella època em deia Dolores, ara em dic Lolita oficialment, però abans em deia Dolores, i ell m'ho va trobar que Dolores no era un bon nom per viatjar i em va posar Colores. Ho vaig trobar preciós. Em van arribar els llibres a nom de Colores Bosch. Vaig dir, bueno, menys mal. Però ara ja em dic Lolita oficialment. Però els llibres que em van arribar a nom de Colores Bosch, de sobte vaig dir, mira, jo vinc d'aquesta ciutat on he llegit això, diguéssim. I vaig fer aquest llibre que es diu Hecho en México, que a México, li deia ara al Juan, és com els mexicans li diem a la ciutat, no al país. Al país li diem la República Mexicana. Quan jo dic Hecho en México em refereixo a la ciutat, que és un crisol del país. I quan vaig tornar vaig pensar, bueno, ho hauria de fer aquí. Vaig fer un llibre que es diu Veus de la literatura catalana i per això ara que he vist el Sarés li he dit, hombre, perquè no, dic, ara li diré. Hi ha gent que m'ha dit, no, bueno, va haver-hi molt debat sobre si s'havia de dir catalana o de Catalunya o tal, no sé què. Al final, 2 persones em van dir, si no poses catalana jo no hi vull ser, i vaig dir, bueno, doncs poso catalana i ja està. Però va ser un descobriment de la nova literatura de Barcelona. Jo no la coneixia, la nova, perquè jo vaig tornar aquí amb 36 anys i me'n vaig anar als 18, o sigui, és que realment no formava part més que en la memòria familiar i en l'idioma. Però quan vaig tornar vaig començar a descobrir totes unes veus de Barcelona que a mi m'interessava molt. Jo quan vaig fer el llibre aquest sobre la meva Barcelona, jo vaig fer el mapa de la meva Barcelona, que era molt petit.
i era la zona alta, del Turó Park a Sant Gervasi, de Sant Gervasi a Balmes, de Balmes a Plaça Molina. Per mi Barcelona era allò. Jo no havia trepitjat mai la Verneda, ni Sants, ni molts llocs, mai, ni Pedralbes. O sigui, jo vivia a Sant Gervasi i estava a Sant Gervasi, i aquell era el meu barri, i nosaltres vivíem allà. I baixàvem al centre, normalment amb coses relacionades amb la família, o així ho recordo jo, molts anys de psicoanàlisis després, o sigui, molt construït, diguéssim. Però quan vaig tornar vaig dir, què s'ha escrit a les altres Barcelones? I vaig descobrir gent com el Pérez Andújar, que a mi m'agrada moltíssim, o com el Quico Amat, que està escrivint a Perifèria de Barcelona. A mi això m'interessa molt més, perquè jo crec que les ciutats s'han fet perquè la perifèria s'ha ajuntat, diguéssim. Llavors, m'interessa molt que la veu de la perifèria, que a Barcelona, que és una ciutat, no tens les comilles, noble, burgesa i tal, mai s'ha volgut escoltar. Segons jo, molt poc, el Candel, tot això, però molt poc. És una ciutat que no ha atendido, diguéssim, a la seva perifèria durant molts anys. A mi literàriament em sembla que això ha passat i em molesta, però no em molesta socialment i penso, bueno, som tan pocs que més o menys ja ens tenim vistos. Però sí, perquè és com diuen a Mèxic, quan jo torno em diuen te vas a tu ranxo? Perquè és així, comparat amb el món, Barcelona és una ciutat molt petiteta. Però ara crec que la veu, jo per exemple ara veig i es fan moltes coses a Santa Coloma o a Sant Adrià o a la Bordeta. A mi m'interessa molt tota aquesta veu i de la gent que ara hi ha a Barcelona. Això que segons jo, que conec poc, passa finalment de desplegar la ciutat i veure qui més hi ha i què més té a dir, m'interessa. L'altra, tinc la sensació d'haver-la llegit, viscut, recordat, fugit, una mica. Bé, preguntes? Ja sabeu que pel primer hi ha premi, Jo el que li voldria dir és que possiblement Mèxic és molt gran i té ciutats grans. Que parles de vostè a mi? S'ha que li des a la mi, també parlem de tu, sisplau. Si jo m'hi tracto amb de tu, també, sisplau. Però en el cas de Catalunya, actualment, a mi em dóna la impressió que tot Catalunya és perifèria de Barcelona. Està d'acord amb mi. No estic d'acord és que parlis de vostè, insisteixo, però digues. Miri, jo tinc aquest mal costum de parlar de vostè a la gent. Digui. Però em refereixo que avui dia Catalunya sense Barcelona no existeix. I en canvi Barcelona sola sí que existeix. És a dir, som perifèria. És a dir, tan sols els transports han canviat moltíssim i en poc temps de qualsevol lloc es va. Llavors, amb això li vull dir que les arrels de la ciutat són unes i nosaltres no som res. No t'entenc. És a dir, la ciutat petita, per molta literatura que faci, si l'escriptor no va parar a Barcelona, res de res. No deixa de ser un localisme que passarà totalment desapercebut. És trist. És trist, sí, però és així. És molt trist. No, jo crec que va ser així. Jo vaig créixer al Bons, que és un poble al costat de l'Escala, entre l'Escala i Vilademat, 500 habitants, ni una biblioteca, ni una llibreria, ni teatre. O sigui, era impensable això abans, fa 20 anys, a tota la província de Girona. Era impensable. Hi havia un llibreter a l'Escala que es deia Diego, que era anarquista, tenia una llibreria anarquista i obria, com quan li sortia dels nassos, i llavors quan obria anàvem tots corrents. I hi havia una casa d'escriptora, que era la de la Víctor Català, la Caterina Andreu, que jo recordo anar i tocar-la i dir, hòstia, d'aquí va sortir una escriptora importantíssima, que és la Caterina Andreu. Està a l'Escala, no? Està a l'Escala, la casa. Caterina Albert, perdona, y le diuen Can Albert, ¿no? Y están sus hijos, y la casa está allá, y ahora han mantenido la fachada y la han tirado por dentro. Però quan jo era petita sí que recordo créixer, per exemple, jo anava alguns caps de setmana a Barcelona amb tren i anava al mercat de llibres vells perquè al meu poble no hi havia llibres. Fins avui no hi ha biblioteca, no hi havia llibres, hi havia fotonovel·les, al cel siguin, que eren al·lucinants, italianes i semipornos, totes, però les recordeu, jo les busco com una boja, si algú en té cap que se'n vulgui desfer, a mi em semblen divertidíssimes, però això era abans així, nosaltres no teníem cultura als pobles, zero.
Ara sí, ara ha canviat molt. Ara jo vaig al col·le del Bons i els nens comparteixen mestre de literatura. Nosaltres teníem un mestre per 4 cursos i ho feia tot mentre es tallava les ungles del peu sobre el llibre de naturals, que és una cosa que no he pogut oblidar mai. Però no ens arribava la cultura. Teníem un llibreter genial, perquè tenia una bona llibreria, cobria quan volia. El record d'una escriptora que jo anava a tocar a casa seva i deia, ostres, aquí o pujàvem a Santa Caterina i dèiem, això segur que és on la Mila anava tal. Però nosaltres vam créixer sense cultura, totalment, vam créixer sense cultura. Jo me'n recordo quan va haver-hi la fira del llibre català a Frankfurt, que jo vaig dir, la meitat del que us costa enviar-me'n a mi, que puc anar amb tren, no podríem comprar llibres pel meu poble, que encara avui no hi ha una biblioteca al meu poble, que és una cosa al·lucinant, si jo ho penso. Nosaltres vam créixer sense cultura. Jo ho recordo créixer de dir, hòstia, em tornaré a llegir aquest llibre del Dickens perquè no n'hi ha més. I a casa meva eren molt lectors, però no n'hi ha més. Els nens del meu poble que van començar a llegir, els llibres se'ls enduien de casa meva, no n'hi havia. Jo crec que el miracle és que havent nascut sense cultura, perquè hem nascut amb una cultura només local, i llavors sí, el dia de la festa de no sé què havíem de recitar tots el de no sé què de Sant Grau, sí, però era repetitiu i era pesat i tal. Que hagi sortit gent com ha sortit, diguéssim. O sigui, hi ha coses que a mi em semblen referencials, per exemple, a Osona. És curiosíssim que una comarca com Osona, que era molt més tancada quan jo era petita que Girona, per exemple, o que l'Empordà, que era un lloc on arribava molta gent, hi ha escriptors extraordinaris, absolutament extraordinaris. El que passa, jo crec, i això hi ha aquest filòsof Adorno que diu l'educació en los pueblos, no és que els pobles hagin de dir, bueno, doncs ens conformarem amb la nostra cultura local, és dir, bueno, doncs pujarem al nivell cultural. I això ara passa perquè molta de la gent que ens hem anat a formar a Barcelona tornem a casa i diem, bueno, ara obriré jo una biblioteca o ara obriré jo, saps? Jo crec que la gent és conscient d'aquesta falta de cultura als pobles, que no és el cas d'Olot perquè no és un poble i en comparació amb la comarca teniu molta més activitat, és conscient d'això i ho estem canviant. Però no crec que la referència sigui Barcelona, perquè tu aquí tens una llibreria que et pot aconseguir tot el que potser jo no aconsegueixo a l'FNAC, perquè el llibreter no és del nivell del d'aquí. És una altra cosa, està molt més mediatitzat, diguéssim. Jo li podria fer una pregunta potser inoportuna, però... Potser no te la contesto, però intento. Potser una mica més personal. Vostè ha dit que té la nacionalitat mexicana. A mi fa temps, fa molts anys, podia haver aconseguit la nacionalitat francesa. I en aquell moment vaig dir que no. Perquè vaig dir, me'n sobra una, perquè en vull 2. No, em refereixo, si no tinc la pròpia. Si no tinc la pròpia, perquè en vull una altra. Estava claríssim això. Ara, a vegades ho penso i me'n penedeixo, perquè mira, en tindries un cantó i l'altre, no. Perquè ens governa qui ens governa. Però vostè sí, encara que fos per souvenir o per qüestió sanguínia, si un moment arribéssim a ser un estat, encara acceptaria la nacionalitat catalana? No, home, jo treballo per la nacionalitat catalana. Jo on he de firmar? Jo he treballat molt pel procés i he ajudat molt. Jo vull la nacionalitat catalana demà al dematí. Jo tampoc tinc la meva nacionalitat aquí, això totalment. Si era la pregunta personal, t'he de dir que el 80% d'Olot és independentista. Ha tingut relació vostè amb el casal de Mèxic? Sí, molt, i vaig treballar 7 anys ensenyant català. Els fills i nets de l'exili, que és una cosa al·lucinant. Tenia a la besneta del Companys, li vaig ensenyar català. Existeix encara el casal? Sí, l'Orfeo Català, sí. Ja deu quedar poca gent d'aquella època. Sí, però s'ha heredat. Sí, perdó, plego. No, ja parlem. Podem continuar després? Hi ha alguna altra pregunta que sigui més... Cap més? Funciona bé la pàgina, orfeocatalà.org. A veure, l'escenografia, una ciutat que surti en una novel·la no té de ser realista per anar bé. O sigui, és massa fàcil no posar una ciutat realista i llavors, mirant el per què això, jo arribo a la conclusió que és precisament buscant aquesta facilitat que apareix la ciutat. O sigui, un autor, quan escriu una novel·la, s'enfronta a moltes... No se sent? No. S'enfronta a molts dilemes, ha de prendre moltes decisions, a molts ordres
des de l'argument a crear uns personatges, a buscar un to, el tema, etc. No? I entre aquestes coses és l'escenografia. Esclar, tots sabem que, i això ho declaren molts autors, que el 80% de les opinions... Bueno, fins que l'autor s'hi troba molt retratat amb la novel·la. Hi ha molta ideologia pròpia o sentiments. Llavors, esclar, això, per evitar alleugerir el món de aquestes preses de decisions, no és més fàcil dir, bueno, jo em moc per una ciutat que conec perfectament, les distàncies, me la visualitzo, etc. No, només és calcar, llavors escriure és calcar una situació, un desplaçament de personatges, etc. No? En canvi, inventar-me una cartografia és aportar molta imaginació, com pot ser el cas d'en Calvin amb les ciutats invisibles, o el cas de Juan Rulfo, que no sé si l'has visitat, aquesta ciutat, des de Mèxic. No existeix. Ja, però literàriament sí que la t'has visitat, no? És molt imaginativa. Llavors, justificaria, o no, potser no el justifica, però explicaria una mica per què un autor descriu una ciutat més o menys de forma realista. Bueno, el realismo de las ciudades. Sí, lo que pasa es que, digamos, no es un capricho el tema del realismo. El problema es que es una pregunta que no es retórica, es decir, ¿qué es lo real? Claro, es fácil decir que, por ejemplo, ahora, si definiéramos este espacio como real, diríamos, bueno, sí, somos reales, este tipo de materia, estamos en Olot, etcétera, etcétera. Ahora, desde el punto de vista de la dimensión de lo real, que yo creo que una de las funciones de la literatura es la continua amplificación de lo real, la ciencia es otra amplificadora de lo real, estamos en escala, viéndonos en este punto, pero a su vez dentro de una comarca que a su vez está y tal, y si llegamos, digamos, a tener un poco de imaginación, lo que está sucediendo en este momento es no solamente lo que está sucediendo en este momento en todo el mundo, que sería la novela del minuto, que es la que no se ha hecho todavía, ¿no? ¿Qué es lo que está sucediendo en todas las ciudades en este mismo minuto? En este minuto, durante un minuto. Y luego, la otra escala, que es la escala, digamos, de que estamos, aunque es trivial y es un tópico y se sabe, pero nos daría vértigo vivir en ese estado de conciencia, es que estamos finalmente en un pequeño planeta perdidos en los suburbios de la Vía Láctea, en un universo que es infinito en todas las direcciones. Esa es la escala de lo real también. Por lo tanto, eso es realismo también. Curiosamente, la crítica, en todo caso de autores como Borges o de los Borges, ha sido una crítica muy específica en relación al enconado realismo de la literatura castellana, a determinadas formas de naturalismo muy específicos, porque creyendo que están hablando de la verdad, porque son naturalistas o realistas, en realidad es una mutilación de lo real lo que se está produciendo. Porque lo real, hablar de lo real, es muy complicado y que nosotros definamos con rigor qué es lo real en este momento de conocimiento de la humanidad no es sencillo. No es sencillo, porque sabemos, entre otras cosas, y esto sí es conocimiento científico, que estamos en un universo, en principio, infinito en todas las direcciones. Y en todas las direcciones quiere decir hacia lo más grande, que es la escala macrocósmica, como hacia, que es una cosa muy rara de pensar, y que es lo que nos dice la física subatómica, infinito hacia lo más pequeño. ¿Cómo es eso? Entonces, ¿qué es lo real? Yo no creo que sea una pregunta retórica. Digamos, a mí lo que me extraña, por ejemplo, no es una crítica a los escritores, pero sí a muchos escritores, que es, por ejemplo, la falta de conocimiento de lo que está sucediendo con la ciencia. Por eso escriben, digamos, cuestiones anecdóticas o cuestiones que podrían ser naturalistas y todo. No saben lo que se pierden. Me extraña muchísimo, y los intelectuales en general también, me extraña muchísimo que no estén fascinados con lo que nos está diciendo sobre lo que es real la ciencia. Entonces, yo creo que estamos
Claro, porque obviamente si las puertas de la percepción estuvieran abiertas, veríamos el mundo tal cual es. Tenemos un anclaje perceptivo para poder funcionar, pero realmente no nos confundamos. No estamos dentro de una fracción de la realidad. Un moment, no. Tothom diu prou. Ara acabem perquè d'aquí un moment haurem de començar l'altra sessió. Per tant, encara hi ha una estona perquè pugueu acabar de parlar. Molt ràpid, però molt ràpid, eh? És que primera que la literatura no intentes fer una cosa que sigui més fàcil. Així com dient, és més fàcil narrar la meva ciutat que una altra. Després que la literatura no crea escenografies, crea espais, que és una altra cosa. Escenografies en crea la tele, que intenta traslladar lo real. I la tercera cosa és que l'espai és el més autobiogràfic que existeix en una novel·la. El que passa és que nosaltres, per definició, pensem que les novel·les passen a casa nostra i que els protagonistes són blancs. Però això és una cosa que si al final et diuen, s'ha acabat aquest llibre, diu, i Cervantes era negro. Tu diries, hòstia, pues no he entendido nada. ¿Vale? No, va així, perquè per definició ens pensem que si s'assemblen a nosaltres és més fàcil d'entendre. Vale? L'espai, la sensació que tu tens de l'espai només és teva, encara que la comparteixis. Jo crec. Molt bé, moltíssimes gràcies.